En el cas de les Pitiüses, s'han posat 26.000 vacunes i gairebé 5.300 persones ja tenen les dues dosis. Avui, en el recinte firal d'Eivissa, només han pogut fer servir 3 línies de vacunació de les 4 que estaven previstes per poder inocular amb AstraZeneca i amb Pfizer, gent que té edats compreses entre els 60 i els 69 i els 70 i els 79 anys. A l'Hospital Can Mises, mentrestant, han continuat injectant el preparat al personal sanitari, als docents i a les forces de seguretat. Està previst ampliar-ne el servei el cap de setmana amb una línia de treball més, en aquest cas amb la vacuna de Moderna. Claro, es importante que se agilice mucho más, pero bueno, tienen que tener las dosis. Si no llegan, es más complicado. L'àrea de salut de les Pitiüses ha confirmat que la franja d'edat de 76 a 79 anys ja ha rebut per complet la primera dosi de l'antídot. Las complicaciones que puede tener, o sea, efectos secundarios, mejor dicho, ya los tengo con otros medicamentos, porque todos los medicamentos tienen efectos secundarios. Entre els citats avui a vacunar-se, tranquil·litat i sentit de la responsabilitat. Hombre, si fuera peligroso no lo iban a hacer. Tenim que col·laborar una miqueta també, perquè si no, tampoc no. No saps. Si te la poses, és dolent, i si no te la poses, pitjor. Això, el Covid, què feim? Segons les previsions, al llarg d'aquesta setmana haurien d'arribar més de 5.000 dosis de preparats a les Pitiüses, 600 d'AstraZeneca, 3.500 de Pfizer i 1.000 de Moderna.